Buenas tardes a todos. Bonjour. Bonjour. Hola. Bienvenidos a esta sesión. Ya llevamos unos, no sé cuántos días llevamos, de las décimas jornadas comiqueras. Siete. La séptima jornada de las 10 que vamos a hacer este año con motivo del décimo aniversario de las jornadas comiqueras Barcelona 2014. Bueno, estamos encantados porque hoy tenemos a tres autores que han venido expresamente invitados por los organizadores a este evento y que los vamos a tener aquí durante el fin de semana. Hoy, como siempre, hemos buscado una excusa y la excusa va a ser hablar alrededor de la francofonía. Pero, evidentemente, como digo, es una excusa porque al final lo que queremos es hablar de su obra, de conocerlos en persona y hablar de su obra. Tenemos al fondo de la mesa a David Prudhomme, que vamos a poder hablar de una de las últimas novedades publicadas en España, que es esta travesía del Louvre, una experiencia visual muy, muy interesante. A su lado tenemos a Michel Ravagliati, que tuvimos también la oportunidad de ayer de hacer una entrevista en privado, en profundidad, alrededor de su obra de Paul, que hemos podido leer varias novelas gráficas ya en nuestro país, en concreto 6 novelas gráficas ya en nuestro país, y que nos acompaña por primera vez en Barcelona. Y aquí a mi izquierda tenemos a Mathieu Blanchan, que es el dibujante de esta historia Juanita Calamidad, ¿no? Creo que la llamamos aquí en España, que es Martha Jane Canary y que está basado o inspirado en la vida de este personaje, ¿no? Son tres obras absolutamente diferentes y buscando un tema de conexión entre ellos que pudiéramos aprovechar como excusa para juntarlos en una mesa, se nos ocurrió el concepto de la francofonía pensando en que con oportunidad de las décimas jornadas hemos podido invitar autores de Francia, autores de Bélgica, de Suiza y de Canadá. Y bueno, nos parecía interesante buscar un punto de conexión entre ellos, ¿no? Monsieur Blanchan y Monsieur Prudhomme son franceses y Monsieur Ravagliati es de Quebec o de Canadá. Sí, sí, québécois. No es lo mismo, ¿eh? No, c'est comme catalán y puis español. Bueno, que sepáis, yo decía que la francofonía es una excusa, pero que sepáis que existe la Asociación Internacional de Francofonía. El concepto de francofonía se inventó a finales del siglo XIX y se inventó por parte de un antropólogo para entender, aunar el concepto de todos los pueblos que tienen el francés como nexo de unión, bien sea por ser su lengua madre, o bien por ser una segunda lengua, o bien por ser una lengua utilizada por una serie de clases sociales, ¿no? El origen es un origen muy noble, que es el de divulgar la cultura. Si esto sucede a finales del siglo XIX, no es hasta 1970 que se crea esta Organización Internacional de la Francofonía y que en la actualidad agrupa hasta 49 estados diferentes con estos conceptos que decíamos, o bien por ser la lengua madre, o bien por ser la segunda lengua, o bien por ser una lengua muy utilizada en el país. El objetivo de esta entidad internacional es promover la democracia, es promover la igualdad, la solidaridad y en definitiva promover la cultura en general y especialmente la cultura francesa. Por lo tanto, con esta presentación del objetivo francófono de divulgar la cultura francesa y para los aficionados al cómic que estamos en esta sala, le podríamos hacer una primera pregunta provocativa. Si es una divulgación de la cultura francesa o una invasión silenciosa pacífica. ¿Quién quiere comenzar? ¿Qué cosa?
¿Puedes tornar a hacer la pregunta, sisplau? La pregunta es si crees que el idioma francés ayuda a divulgar la cultura francesa o en realidad nos encontramos en una invasión silenciosa, pacífica del francés, al menos en los aficionados al cómic. Si tenéis un plan secreto. Ah, sí. Sí, sí, tots formem part d'una societat secreta. No, de fet, jo només faig servir la meva llengua materna per treballar. No hi ha cap submissatge o un missatge subliminal. A més, puc fer servir el quebequès parlat, el quebequès contemporani, en els meus dibuixos. No estic obligat a fer servir un francès internacional molt clar, ni molt... Puc fer servir la llengua de la meva província, del meu país, i em sembla fantàstic poder fer servir aquest idioma i fer conèixer el meu idioma, i és per això que no faig compromís tampoc pel que fa al francès. El francès que faig servir sempre és el quebequès i s'exporta a França tal qual pel plaer de llegir-lo. Una qüestió en França. ¿Hay una versión francesa de Paul? No. No. No, seria una llàstima, perquè el quebequès sona tan bé. Hi ha anglicisme, hi ha quebequismes, això forma part de nosaltres. Els Estats Units estan allà molt a prop, Nova York està a poques hores de cotxe. És això el Quebec. La influència està allà, els americans, els canadencs estan allà. Nosaltres tenim una herència francesa i tot això és fantàstic, és meravellós poder donar-ho i fer-ho conèixer a tot el món. Jo estic molt orgullós de la meva llengua, no, molt orgullós. També se pot dir algo similar de França o de los belgas. Hace unos días autores belgas nos comentaban que había versiones de sus cómics en francés de Bruselas, de la ciudad de Bruselas, y especialmente dedicado a los francófonos de la ciudad de Bruselas. Sí, es una mena de dialecto de Bruselas. No sé si... O fins i tot ho reivindiquen com una llengua. No és el... És un bruxelier. Le bruxelier. Bueno, si hacemos una simplificación del cómic en el mundo, podríamos hablar de Japón, de Norteamérica, de Latinoamérica, de Europa, pero cuando hablamos del cómic europeo, en realidad estamos hablando de la BD francesa o la francesa franco-belga. Del mercat francès és el més important, però hi ha una autèntica producció europea, molt diversa. Per tot arreu del continent hi ha dibuixants que treballen, però si hi ha una estratègia és la de la força centrípeta que atrau perquè aquest mercat existeix. Com a pla de conquesta del món, potser es veu millor a Japó o als Estats Units. Allà sí que hi ha una projecció de les produccions, però no crec que el còmic francès s'exporti tant. De fet, nosaltres al Quebec hem tingut la sort. El que va passar al Quebec és que no hem tingut tots els còmics americans. S'acostuma a dir que hi ha el còmic franco-belga i americà, i ara també es diu que hi ha el còmic japonès, són els tres grans temes, les tres grans tipologies, i tots els toquen. Però quan jo era petit, al Quebec, encara que estiguéssim envoltats d'americans o superherois, tot això gairebé no entrava
entrava al Quebec, rebia moltes coses franco-belgues, la distribució era molt potent entre França i Quebec, i això és el que nosaltres vam tenir a Amèrica, ens va arribar el còmic franco-belga. Dargo, Dupuis, tot aquest s'entraven, era molt clar, hi havia una distribució molt potent i els joves estaven molt influenciats. Quan feia, la gent que feia còmic a casa nostra no feia superherois, sinó que començava a imitar Bouléville, encara que estiguéssim físicament molt lluny d'Europa. Per tant, la francofonia, per tant, és la francofonia. Jo, com a dibuixant, volia dir que la francofonia és la meva llengua materna i del meu amor pel dibuix. És difícil de definir perquè és molt ric. Les influències de dibuix s'han anat barrejant. Lingüística, és a dir, que sobretot és una cosa afectiva. És l'amor... Un micutiu en català, no? És l'amor per Tintín. Després vaig descobrir... Rome. I després Astèrix i Obèlix, etc. Però aquestes tres obres són dibuix franco-belga i és molt variat, molt divers, tant pel que fa a les intencions com pel que fa a les interpretacions que se'n poden fer. Però, Monsieur Blanchard, quan jo hablo de invasió silenciosa, un ejemplo podría ser, esta es una magnífica obra de el retrato de una heroína, un personaje femenino, de la vida de una heroína americana. Tiene que venir un francés a explicar la vida de un personaje de histórico de, ¿no? de la cultura popular americana. Si quitamos el nombre de los autores, estamos... Estamos explicando la historia de los clásicos americanos, pero desde la mano de franceses. ¿Eh? Oui, mais en France les auteurs. ¿Cómo te dis? Rien, des bêtises. L'origen d'aquest projecte són les cartes de Calamity Jane a la seva filla que va abandonar quan tenia 2 anys. La va deixar a una parella rica de l'oest perquè ells puguin fer-se càrrec de la seva filla i ella seguir sent aventurera. Els americans fins ara no han pogut tractar aquest tema. És un tema que té molt a veure al gènere, la feminitat, és el que ens va interessar a Teresa i a mi a través de les cartes d'aquesta dona a la seva filla al segle XIX. El 1880-90 fins al 1900, i el que ens interessava és com una dona podia viure aquesta vida en un univers d'homes, en un país devastat pels blancs, en detriment de les nacions ameríndies. I no sé ja el que volia dir. Peut-être que si vous enlevez l'oreillette, vous pourrez vous concentrer plus quand vous parlez français. Pero es un personaje clásico de la cultura popular americana que ellos habían representado de una forma distorsionada en las películas. Oui, c'est ça. Ça y est, je saisis. Merci. Oui, donc les Américains els americans van tractar Calamity Jane al cinema i van fer 4 o 5 pel·lícules de Hollywood en el període més burlesco, no sé, però va ser Crazy Horse d'Estats Units, típic dels Estats Units, són coses amb diligències i Doris Day que salta, que salta sobre les barres, una cosa molt folclòrica. I nosaltres el que ens interessava era l'autèntic personatge versemblant que podia estar darrere de tot això. I vam descobrir als Estats Units primer una biografia que no ha estat traduïda, que jo sàpiga en altres països,
i que ens va ajudar a triar una mica, fer una selecció de biografia d'una americana que es diu Doris Faber, que ens va ajudar a començar a destriar les coses entre la seva vida i la seva llegenda, perquè tota la seva vida és això, des dels 15 anys fa trampa sobre la seva edat, amb 15 anys es troba, és la gran de 6 germans i germanes, en una comunitat mormona a l'Utah, no sé com es deia aleshores allò, la capital dels mormons, Salt Lake City, i s'ocupa del seu destí, menteix sobre la seva edat perquè no l'enviïn a l'orfenat, lloc de ser tutora dels seus germans, o sigui, l'enèsima dona d'un mormà, perquè hi havia poligamia allà, se'n va, es llarga. I un dels miracles, unes coses sorprenents, és que creu als Estats Units, aleshores, que on encara hi ha molts índios i coneix comunitats en els territoris, com els territoris de Deadwood, reputats avui dia perquè no hi havia jurisdicció, l'exèrcit dels Estats Units no tenia els mitjans dels seus ideals, aleshores. Bueno, es una historia muy dura, real y inédita, ¿no? Porque si no habías leído su biografía, no sabes, hasta que no lees el cómic, no descubres todo lo que ha sufrido esta señora. Por lo mismo que decíamos hace un momento, que el cine distorsiona completamente esta imagen y la vende, digamos, como más heroica y más divertida, cuando la realidad es mucho más dura. Yo no sé si tiene críticas de Estados Unidos hacia la obra, si ha recibido algún comentario, algún aficionado. No sé si esta obra se ha publicado en Estados Unidos. Estic sorprès i m'encanta que si està traduït en castellà, perquè els americans estan dubtant. He tingut contactes amb editors, però per raons de format, perquè el format original en francès són així, no són molt grans, però per als americans un llibre gran així és un llibre pels nens. És veritat que els americans, com molts de nosaltres, són nens grans, però prefereixen els còmics més compactes. I vosaltres ho heu fet. I ho estic descobrint ara en aquesta versió en castellà i estic molt sobtat i m'agrada, però he rebut informació de gent molt culta dels Estats Units, professors d'universitat, gent que treballa al tema del dret al medi ambient, temes d'economia que són més aviat francòfils o francòfons i estan apassionats pel fet que un estranger pugui traduir un esperit d'aquesta immigració, pugui traduir aquesta immigració, aquest fet. I a mi estic molt emocionat, però és veritat que són americans que em van llegir en francès. És una minoria. Siguiendo con el discurso de divulgación de la cultura, claro, un ejemplo doble es el de la travesía del Louvre, porque además de contribuir a la cultura del francés, hay la cultura del arte, ¿no? De la pintura, de las instituciones, y en este caso del Louvre. Esto es un proyecto organizado por el Museo del Louvre, que invita a diferentes autores a que den su visión del museo. Esta elección, digamos, novedosa o ingeniosa de cómo hacer esa visita en el museo es a la vez muy, muy arriesgada. ¿Cómo describirías la obra para las personas que no la hayan leído todavía? ¿Qué se van a encontrar? No es un cómic al uso. BD clàssic. No és una intriga clàssica que es vagi desenvolupant dintre d'aquest àlbum. Efectivament, el llibre està composat d'un seguit d'imatges
qui font une narration. Que formen una narració. Mais on doit plutôt chercher, però hem de buscar més aviat quin és el vincle entre una imatge i la següent. Per què aquesta imatge segueix aquella i altra? I estem realment en el que la majoria del dia el que acostumem a amagar en el còmic i sobretot no fer-nos preguntes com passem d'una imatge a l'altra sense sentir el pas o imaginant un pas, però tota la feina habitual és intentar passar tot això. Aquí he volgut passar sobre aquesta estructura fina entre l'espai inter dels llibres, l'elipsi entre les dues vinyetes, per despassar d'una vinyeta a l'altra i es fa a través del dibuix, la informació. Hi ha textos en aquesta història, però molt pocs. I és perquè hi ha una invasió silenciosa en aquest cas, però no és un còmic mut, tampoc, perquè excloent totalment el text hauria desplaçat el problema, és a dir, que s'hauria agafat com un còmic mut, cosa que és un gènere que existeix a França, però em sembla que la problemàtica era interessant guardar el text i veure com el text i l'imatge poden, de vegades el text que fa avançar la història, o és el dibuix, aquí normalment és el dibuix que fa avançar el personatge i la història, o la lectura en tot cas. I aquest llibre va néixer després de moltes visites al Museu del Louvre. Fa 10 anys aproximadament han creat una col·laboració, una col·laboració entre Futuropolis i el Museu del Louvre. Com a obligació o com a pista. Com a contracte, el fet s'ha de citar al Louvre en algun lloc, un mínim s'ha de citar en algun lloc i per tant estem davant d'un univers sobre el qual tenim molts a priori, és un museu tan gran, o diria gairebé el més gran museu del món, els francesos ens agrada molt dir això, però és un museu immens i ens preguntem immediatament com fer-ho, per on entrar, quin camí, quin itinerari de seguir, i és tan gran perquè és una de les visites més grans del món, hi ha tants universos dintre que cada autor, i n'hi ha uns 10, cada autor ha trobat un to especial, concret, el seu prisma, i això fa que la col·lecció és bastant interessant. Hi ha variants. És com donar a algú un full en blanc i dir-li, expliqui'm alguna cosa. I això fa por, també. Vaig trigar 2 anys a visitar el museu sense tenir cap idea o tenint-ne moltes després i pensant, inventant-me ficcions cada cop. I veia moltes coses a les parets, veia tots els visitants i pensava, no vull afegir més ficcions a totes aquestes passions que hi ha. Intentava fer una abstracció de tot el que es fabricava per arribar així a una estructura minimalista. Caminant pel museu vaig descobrir que el que m'agradava és que com que tenia un accés il·limitat podia fer com es fa al bar, podia mirar la gent passar i no mirar els quadres. I de vegades hi van haver il·luminacions increïbles i cada cop més es va posar en marxa la màquina. I tots els vincles que hi pot haver entre la gent i els quadres, a través de l'actitud de la gent, però també en tema de sentit.
És com una roda que avança en el museu i una forma molt literal que s'escapa d'aquesta cosa molt observadora. I és que al cap d'un moment, i també és, és una cosa que vaig observar, després d'envolar durant hores i quilòmetres, les cames seguien avançant però el cap se n'anava per una altra banda. I crec que és el que passa quan estem en un museu, avancem, però tenim el cap ficat, i aquí he fet una transcripció literal d'això amb una mena de distància respecte a la meva dona, i és per això que no vindrà, malauradament. Però també fa referència a totes les estàtues trencades al museu, que són aquestes peces, i la gent fa fotos de les obres i s'emporten trossos de visitants que estan a darrere, però no se n'adonen perquè estan enfocant una foto. I fem visites amb grups i gent, i encara que estiguem sols, estem seguint gent en una, ens tornem a trobar una persona, una altra, i és això el que he volgut retranscriure. Imagineu vitrines egípcies, amb darrere un tros de mirada d'un japonès que es trobarà a cap d'unes hores, si el visitant agafa l'avió se'n va a Honolulu, doncs es trobarà a Hawaii. I és una visita silenciosa, cadascú està com una bombolla. He intentat barrejar totes aquestes bombolles i fer-les explotar. Jo tengo la sensació en una primera lectura que el museo es un organismo vivo que se expresa mediante las caras y los cuerpos de los visitantes y que favorece una segunda lectura. Y esa segunda lectura permite pensar, imaginarnos la vida de esas personas que están paseando por el museo. Y que nos hace imaginar otras historias en paralelo. Oui, je, y es una sensación extraña de pensar que el propio Louvre tiene esa capacidad de transmitir vida a través de elementos estáticos como pueden ser esculturas o cuadros, ¿no? Però el Louvre és la gent que va al Louvre que introdueixen la vida i que fan viure les obres i que creen aquest fenomen. I hace que cada pàgina pràcticament tenga vida pròpia. Podria ser un quadro individual. Em sembla que hi ha una... És una sèrie, crec que són com instantànies, és veritat? Això és veritat. I sovint treballo sobre aquest tema. No un flux, però petits moments instantanis a cada vinyeta. I aquí amb una o dues vinyetes per pàgina les coses van potser més a poc, però hi ha un vincle i s'ha de buscar aquest vincle, o és evident, entre un personatge d'una imatge i el de la següent. I això i fa de vincle, fa de la relació entre les imatges. Però és veritat, et deia abans que és un còmic, que és una fórmula una mica senzilla, però no és un còmic per llegir, sinó que és un còmic per tornar a llegir. Jo tengo dos preguntes. Una, si llegó a ver el Louvre vacío. I dos, com... Ouais, j'ai dormi dedans. Y dos, si... ¿Durmió? Y dos, ¿cómo hizo el casting de las caras? El casting va ser l'atzar. És el fruit de totes aquestes visites i d'estar atent. Ce sont des personnes réelles. Ce sont des vraies personnes. No, les actituds són reals, però les cares no. Sí, quan es troba d'ensenyar una japonesa que estava mirant una cara egípcia, sí, però si no és una característica, són característiques, només és una manera de tallar-se el cabell,
Els ulls. Pensó en que cada persona era importante y pensar en sexo, en edad, o en nacionalidad, o en peinado, o era una foto de un instante y las personas se parecen mucho a la realidad de ese momento. Vaig fer esbossos quan hi havia una imatge que em marcava una cosa divertida. Feia un dibuix molt ràpid, rapidíssim, per captar el to. I ho ve, la persona estava cansada i s'havia de notar. I després feia una foto de l'obra, però de vegades la persona ja havia marxat. Necessitava la precisió de poder fer la relació entre el visitant i l'obra. Però el visitant té la seva vida, no li podia dir esperis un moment, espera un còmic, assegui, no es mogui, no podia. I no té gaire importància, excepte el fet de que realment estigués cansat o fos característic per la seva manera de vestir, la seva edat, el seu sexe o l'expressió de la seva cara. Però la realitat de la seva cara no tenia importància. Per tant, no és el mateix, no tinc els mateixos problemes que un fotògraf. Una cosa que sorprèn al final de l'àlbum és el número de dedicatòries. Me dio la sensación como si necesitase la aprobación de colegas para saber si este experimento gráfico funcionaría. ¿Eh? ¿Estás hablando del gran dossier? No, és perquè la meva dona li agraeixo perquè la decapito gràficament a la història, per tant, li he d'agrair. Si necessito tenir l'aprovació de persones que entendieran que podia ser interessant l'experimento gràfic. No, hi ha molts agraïments per la gent que em van ajudar perquè hi van haver moments de baixons. Vaig trobar amb tots els dibuixants que cito en moments claus per mi, a través d'una o dues frases em van permetre seguir endavant i els agraeixo al final del llibre i l'editor també. Tinc una relació amb el meu editor que és més aviat com el d'una relació un japonès, de vegades truco al Sebastián Elí, a vegades li poso aquest nom de japonès, però m'agrada tenir no tinc el mite de l'autor que arriba i que dona un document dient és això. I dient, em sembla que no s'ha de retocar res. Jo sempre estic dubtant, treballo per capa, faig una primera etapa, ho ensenyo, una segona, i de vegades deixo reposar les imatges, deixo reposar la massa, torno a treballar-la. Sempre és un treball així, per capes. I com que és una cosa a llarg termini, per no perdre el fil, de vegades necessito referència. No és que ells siguin d'acord amb el que he fet o... Potser coneixes una o dues persones dels que cito, però els altres no estic segur que els puguis conèixer com a dibuixants. Però són importants per mi. Este libro como libro individual es recomendable y es muy, muy interesante. Visto como parte de una colección, ¿qué papel crees que juega con...? Por ejemplo, hace una semana tuvimos a Messier Isler, que también tiene uno de los libros de la colección y que se acaba de publicar también en España. ¿Cómo funciona este libro con el resto de la colección? No le preguntamos eso. És una frontissa amb el següent, no sé. Aquest llibre o la col·lecció en general, vols dir? Aquest llibre dintre... Ce livre dans la collection. Un pas de côté? Un pas cap a una banda. Un salt cap a una banda o una altra. Però cada llibre és una mena de pas
Però per dir-ho ràpid, tot el dispositiu és això. És una, posar-se just al costat, enmig d'una multitud, i apareixen moltíssimes coses. I el llibre té aquest paper, per tant, i el que hi ha dintre. Felicidades por el trabajo. Monsieur Rabagliati, tuvimos ayer una conversación apasionante que recomendamos que puedan ver los aficionados en vídeo cuando lo subamos a internet. Yo lo describo como el autor de una generación, y es de la generación de los que nacieron en los años 60, que a pesar de la distancia hemos compartido momentos como la música, el cine o la tecnología en los hogares o en el coche o en el trabajo, ¿no? También ha servido para divulgar la historia reciente de Canadá. Hay pocas oportunidades de que nos llegue esa historia reciente de Canadá, y en cómic muy pocas, en novela gráfica o en álbum. ¿Qué otro tipo de publicaciones nos recomendaría en ese contexto? No de autores de Canadá, sino de obras sobre Canadá. Sobre el Quebec. El Quebec, l'àmbit dels còmics, el paisatge és molt tranquil. No hi ha gaires autors que facin còmic al Quebec perquè no hi ha gaire tradició d'edició. És difícil viure'l. No és un ofici que els pares recomanin. És millor fer il·lustració, tipografia, disseny, però el còmic no és una gran tradició al Quebec. Només hi ha pocs autors que han aconseguit sortir-se'n des dels anys 40. Què va passar amb aquest personatge? Doncs ha vingut, ha estat tocat a la gent, els ha emocionat. En primer lloc, els quebequesos s'han reconegut en els personatges, en les situacions. Aquesta família és una mena de família que faig evolucionar, i parlo del país. És el que no havia passat mai. És a dir, que jo parlo del meu país amb molt d'amor. És el que el lector sentirà. Es veu que sóc un aficionado del Quebec, m'agraden les relacions, m'agrada la manera en què actuem amb els nostres fills, el llenguatge és molt important, la nostra arquitectura, que no és tan fantàstica, no tenim catedrals construïdes al 1300 com a Barcelona, cosa com això, però el Quebec és una mena d'amalgama, és una terra nova, on s'ha anat instal·lant gent, escocesos, polonesos, ucranians, s'ha fet un país amb tot això, i ha donat, i això es nota en els àlbums, i segurament és això que interpel·la la gent. Què podria recomanar? Escriptors com Michel Tremblay, o algú molt popular, que es podria fer conèixer a Montréal millor que jo. Michel Tremblay parla d'un barri concret de Montréal, Mont-Royal, amb el seu llenguatge, que és un quebequès encara més, és el slang de francòfon de Montréal, molt colorat, que es fa servir una mica menys avui en dia. El francès que faig servir en Pol és el francès corrent que ens parlem avui en dia al voltant d'una taula. Rabagliati ha conseguido que estemos pendientes de qué va a salir y en cuándo va a salir y qué ha pasado en la vida de Paul. Así que deseando que continúe trabajando durante muchos años y veamos esa continuación de la generación que nació en los años 60 y que esperemos que tenga una larga vida y que nos veamos retratados aún en el futuro. Ah, sí. Els anys 60 m'interessen, però també els anys 80 i 90. No, je veux dire que des personnes qui sont nées dans les années 60. Je parle des personnes qui sont nées dans les années 60. Sí, els vellets com jo. Oui, c'est sûr.
Tinc 50 anys, el que explico té lloc en els anys 60, no conec els anys 50, són els anys dels meus pares, els anys del 30, 20 o 30 són els dels meus avis, jo sóc un observador de la vida quotidiana, el que m'interessa passa al meu voltant, odio els viatges, no sóc algú que viatgi gaire, em fa molta por l'avió, tenim molta sort de veure'm aquí, perquè tinc molta por d'agafar l'avió, però és per això, són coses molt casolanes. M'agrada un personatge que viu en un barri normal de Montreal, té moltes aventures que poden tenir lloc al metro, al carrer, als intervents al voltant d'una taula familiar. Trobo que hi ha històries molt maques. No cal anar a l'Amazònia, passar 4 anys a la jungla, potser algun dia no en trauria, potser jo no en trobaria cap història allà, fins i tot. Per mi hi ha més històries al metro de Montreal. Em fa pensar una mica David en el seu museu. És increïble el que pot passar. E intento sobrevolar una mica he mirat el llibre del David i tota la humanitat està allà i acosto a ser mut, és molt viu. És aquesta la meva feina. Els éssers humans m'interessen, els poso en relleu i és apassionant. I ja està. Quería aprovechar para si alguien de la sala quiere hacer alguna pregunta. Por favor. Bueno, solo quería saber si los trabajan con los traductores. Si ellos, bueno, porque hablábamos de francofonía y que hay cosas que quizás son muy, bueno, quizás no tanto el que le metí Jane, pero el resto. Quiero saber, porque muchas veces tengo frustración a leer en español una obra francesa, bueno, de un francés, y hay cosas que son muy difíciles de traducir. Y quería saber si trabajan con los traductores para la emoción o para explicar lo que quieren. Ayer con el señor Rabagliati hablábamos de la dificultad de la versión española que se confunde cuando hablaban en francés con personas hablando en inglés. Y en castellano todos hablan en castellano y eso provoca un cambio respecto a la historia original, por ejemplo. Sí, jo personalment treballo molt amb la meva traductora anglòfona, que és excel·lent, és algú de Montreal, que coneix perfectament el tema, és una magnífica traductora, però com deia ahir, en el quebequès, quan passa a l'anglès ja es perd una capa d'un 3% de coses interessants i els anglicismes, les coses típiques del Quebec, els acudits, tot això es perd. Es converteix en un anglès internacional de Nova York o de Calgary o de Vancouver. Després el traductor espanyol agafarà aquesta versió en anglès i farà un llibre en espanyol. Aquí potser es perd encara més coses, però no puc, jo no conec prou el castellà com per poder parlar amb el traductor en castellà, però seria molt interessant fer-ho. Ahir em van dir que podia ser millor, a mi em costa. És un llibre que ha estat traduït de l'anglès pel traductor en espanyol, per tant s'ha passat del francès a l'anglès i de l'anglès a l'espanyol. I fins i tot l'han traduït al croat, i igual, tradueixen cap al croat a partir de l'anglès, però segurament seria millor si aconseguessin trobar un traductor francès-català o francès-castellà directament, es perdien menys coses. I també ahir em deien que hi podia haver equivalències, fer servir els anglicismes per catalanismes o espanyolismes, i això podria ser interessant. És el que desitjo, m'agradaria que soni molt bé i que puguem entendre el que passa en el llenguatge del Quebec. Això seria interessant de veure. Mathieu?
Jo no he tingut cap contacte directe, no he tingut aquesta sort amb el o la traductora, no ho sé. Puc parlar d'una cosa que és molt important per mi en el còmic, que és el dibuix, el relat, però com s'explica i com es narra en el sentit de quina tipografia es fa servir. Per mi això forma part, és una obra gràfica, un llibre, és una obra volumètrica, gràfica, i la meva frustració, i això forma part del tema de la traducció per mi, no literalment, però des d'un punt de vista literari, potser més clar, la meva tipografia original està dibuixada en ploma i sóc esquerrà i per tant faig esforços molt concrets per fer ratllada o posar tinta per tot arreu i equivocar-me. I això es requereix molt de temps de correcció i això forma part del dibuix. I sovint els lectors francòfons em pregunten per què no escric amb lletres de còmic. Les lletres de còmic no són així, sinó que és una cosa adoptada als anys 60, sobretot per Giraud, per Blueberry, i que després es va anar expandint. Es fa servir lletra de pal, com es fa a l'esparvulari. No són majúscules, són lletres de pal, es fan palets i fan com una escriptura. Jo tinc una escriptura cursiva, sóc esquerrà i per tant vaig en contra del sentit de l'escriptura occidental i vaig en contra d'una cosa, ja que dibuixar no és fàcil. I puc dir així, i volia mirar si aquí hi havia una onomatopeia que es conservessin, perquè hi ha algunes onomatopeies que vaig conservar jo de l'anglès a partir de la història de l'Oest, i no sé si les tornaré a trobar, però el que no veig de moment és la meva escriptura. L'escriptura que han posat és una escriptura mecànica digital, no està tan malament, en tot cas és llegible, i això és una bona base. És molt interessant el que dius sobre la part important, l'escriptura, la faceta manual, això forma part integral del dibuix. I és veritat que trobem moltes coses tipo mecàniques dels anys 60, és com un contrasentit respecte a l'escriptura del que és el còmic, el dibuix. Jo introdueixo algunes lletres en minúscules en les meves lletres de pal. No sé si és per coqueteria o per què, però és la meva lletra. I en el llibre, en aquest, en tot cas, el problema no és molt important perquè hi ha molt poc text, molt poc text, però la traducció, el problema de traducció me'l va plantejar en un altre llibre que es deia Rebetiko, que tractava de Grècia, i hi ha personatges que tenien un llenguatge particular, que era bé com una, tenien com un dialecte. I en francès havia fet una cosa que no era, que era com argot grec. I el llibre es va traduir en grec i el traductor era dibuixant de còmic i li agradava la música i per tant era una persona molt important amb qui vaig estar molt en contacte i va aportar expressions exactes de l'època, dels personatges, va aportar precisions considerables. I ara sempre dic, heu de començar a partir de la versió grega per a altres traduccions, però bé, això no és evident, perquè no és una llengua gaire freqüent, però i, no sé, però pot passar que un traductor magnífic millori una obra, ho transposi també. Aquí és com si el llibre hagués tornat en el seu lloc original.
Y a ti d'autres questions dans la salle? Y a mes preguntas sur les onomatopées. Que fa les onomatopeies? Y en diccionaris en els còmics. Par exemple, le coq. Y le coq, per exemple, en espanyol o en francès. No, no fan, no, no fan el mateix so. No sé, puc buscar-ho aquí, hi ha una, hi ha un gall. Pàgina, a veure, potser serà una mica llarg, si vols fer una altra pregunta, però tan aviat com trobi el gall faré cocorico. Això és la cocorico és la francofonia, això. És el lema de la francofonia. Quin és el so del gall en català? Kikiriki. I aquí fa quac, quac, quac. Us agrada això? Us fa pensar en un gall, això de quac, quac, quac? No, no sóc jo, que ho he inventat. És un gall que fa gàrgares. Insisteixo que jo havia posat cucurico. Cucu, cucu. Crec que havia fet cucu, cucu. Cucu. Ça ressemble plus à un canard, là, non? J'ai vu smooch. Un smooch en algun lloc. És una... Em sembla que era una... Això funciona, no? Bang. Una cosa que cau. Però no és en castellà, això. Cau en anglès, sí, cau en anglès. Hay una expresión que es V-L-A-N-G. Claro, V-L-A-N-G. En castellano la V-L no funciona. No sé si seguir mirando. A ver si van a salir más cosas. Bueno, yo creo que es una un trabajo, una contribución importante la del traductor y un reconocimiento. Muchas veces en el cómic no nos acordamos del entintador o del colorista. En nuestro país, en este caso, ni nos acordamos del traductor, ¿no? Y su contribución es muy importante a la obra final que vamos a leer. Eso sí que... No sé si usted es traductor, ¿no? Vamos aquí a reivindicar el papel del traductor. Y bueno, si os parece, ya que estamos acabando, podríamos aprovechar a Marianne, que está aquí en la sala y que nos está ayudando a entender bien la sesión de hoy. Le damos un aplauso a Marianne. ¡Bravo! ¡Bravo! Pues esto es un aplauso en reconocimiento a todo el trabajo de los traductores. Más preguntas. Adelante. Bé, arrel d'això que deies del color, dels coloristes i tal, li voldria preguntar al Michel que sobre l'edició especial del 15è aniversari del primer llibre del Pol, que ha incorporat color, que com ha sigut l'experiència, si ja ell havia imaginat el Pol en color, no només en blanc i negre, i si el podrem seguir veient en color més endavant també. M'estranya que hagis vist aquesta edició, perquè és una edició especial que va fer l'editor, és un projecte de l'editor. No era la meva intenció. El que va passar amb aquest llibre és que l'editor volia fer un regal al lector perquè fa molt de temps que no he publicat res i l'editor buscava una cosa per subratllar el 15è aniversari de Pol i de les edicions de la Pastèque, perquè s'ha de subratllar que al Quebec, la Pastèque és el primer editor de còmic al Quebec que duri tant de temps, ho estan aconseguint, és fantàstic aconseguir tenir una editorial especialitzada en còmic que duri 15 anys, és una cosa que mai s'ha vist, mai hi ha hagut editors
especialitzats són així. Ells són els primers que ho fan seriosament, amb passió i professionalitat. I és un esdeveniment, però no, jo no crec que hi hagi més pols en color. És un llibre d'aniversari i no vaig fer ni jo els colors perquè a mi no m'agrada posar colors. Això em posa nerviós. Jo sóc molt nerviós i aquest tipus de coses, quan poso colors, potser degut al meu dibuix de línia clara, potser és que no és com si estigués dibuixant com un nen, potser per les línies clares que faig, em sembla llarg i no afegeix res a la història. Quan ho torno a llegir en color, no tinc més emocions, és més bonic de veure, però és millor la història? Aquesta és la meva pregunta. Jo tinc una faceta més pràctica, jo he estat grafista, dissenyador, treballava per agència de publicitat, sabia ser pràctic, pragmàtic, és més eficaç, és millor, respira millor, arribaré millor al meu objectiu. Jo em faig preguntes aquestes. I el blanc i negre m'agrada molt perquè és un sistema gràfic senzill que funciona amb el meu nivell de paciència per fer còmic. No sóc algú que pugui fer que tingui paciència de fer dibuixos molt elaborats. Tinc un nivell de paciència, també tinc problemes cervicals i he d'anar en compte. Jo puc treballar 3 hores i després he de fer una altra cosa. No em fa massa mal la nuca i treballo sobre una taula així perquè no puc treballar gaire intentat amb una... He fet una cosa al voltant del coll vinculat amb una politxa i penjat del sostre. Bé, però jo el que intento fer és una planxa en 3 hores. En blanc i negre puc fer bastant ràpid. No faig tot el procés, però en un dia faré un pla i el dia següent farà la tinta i després d'això puc anar a tocar el piano o fer plantar tomàquets o fer jardineria o... No, les planto molt ràpid, els planto molt ràpid els tomàquets. No, l'experiència de posar color per mi no m'interessa. És una persona especialitzada en colors que ho ha fet per nosaltres per celebrar el 15è aniversari, però la resta de sèrie seguirà en blanc i negre. Hola, bona nit. Primer, volia estranyar-me molt d'això de les traduccions que diu que heu fet del Rabagliati, de l'anglès i no de l'original francès. Em sembla absurd que avui en dia es faci així. Tot i que sé que els japonesos tradueixen els Tintins de l'anglès, també. Sobre el que heu dit abans de les onomatopeies, jo col·lecciono els Tintins en totes les llengües del món i m'agrada molt comparar això, no?, a les onomatopeies. Per exemple, el guau-guau del Milú o el ring quan sona el telèfon allà a Molensar, comparar-ho amb 40 o 50 idiomes és realment impressionant, les diferents tonalitats que hi donen. I finalment la meva pregunta original anava pel Michel Rabagliati, per mi és el meu autor de capçalera, és l'autor que més llegeixo. Gràcies. I amb els seus llibres he rigut molt i també he plorat, com per exemple el que quan descriu la mort del pare de Paul. No? Voldria saber quin percentatge de Paul hi ha en Michel. Gràcies. És molt elevat, sobretot un llibre com Paul en Quebec, parla de Paul en Quebec, no és la mort del meu pare sinó del meu sogre, és una cosa una mica, s'hauria de ser una mica estrany per inventar-se un fals sogre i fer-lo morir en una residència de cures pal·liatives. Jo vaig tenir la sort de viure aquesta família, la meva els sogres, amb la mort d'aquest senyor que adorava, i sóc com un reporter jo en aquesta història. En aquesta aventura, Paul és una mica un backbencher, és a dir, que està al cotxe, està a la banqueta del darrere, no és ell qui està conduint, està veient això, és la seva dona, les seves dues cunyades, ell està allà una mica de braços creuats, pren notes mentals, però és més aviat conductor, fa de
ajuda la seva dona, fa de les, és com un majordom, ajuda, però és, aquesta història està al 100%, és cert al 100%, així és com jo ho vaig viure, és bastant cronològic, tot és bastant, tot és correspondament al temps, però amb altres històries mentiré potser una mica, però no a nivell dels esdeveniments, més aviat de la cronologia dels esdeveniments, plus posaré algunes escenes abans, més que després, per fer efectes, per crear efectes emocionals en lectors, perquè sempre tinc el lector al cap. No és una cosa autobiografia, és autoficció el que faig. Hi ha sorpreses, penso en el meu lector, penso en el plaer, si el relat no té prou coses, afegiré una capa. Això a mi no molesta, que no sigui el 100% cert. Algunes històries, per algunes històries afegiré coses, afegiré una mica més de ficció pel plaer del lector, simplement. Hi ha un metge a la sala, sisplau. És la meva frase preferida, sempre la dic. Un momento de tensión. Bueno, yo creo que no hace falta alargar más. Vamos a tener los tres autores mañana firmando aquí en el FNAC Triangla de 6 a 8. Y lo vamos a tener también el fin de semana en diferentes stands en el Salón del Cómic. Vuelvo a repetir que estamos muy contentos de que hayan aceptado la invitación a venir a Barcelona a las jornadas comiqueras, invitados. Y encantados de también conocerlos en persona, que no nos imaginábamos la cara con los personajes. Así que ha sido un placer poder compartir este rato con vosotros. Así que muchas gracias y muchas gracias a todos ustedes por asistir. Y hasta la próxima. Gracias mucho.